Vine, vine, anem a presenciar un acte d'homenatge. Vinga, som-hi, som-hi, som-hi! Ara mateix, el meu germà i molts nobles estan entrant a una sala per reunir-se. La sala és més aviat groguenca, on hi ha uns quants canelobres daurats i un sofà vermell. Escolta, i té finestres aquesta sala? Té, concretament, 4 finestres que donen a l'exterior del castell. Ostres, estem en un castell? Sí. Que divertit! Ara mateix, el meu germà i el rei s'han assegut un al costat de l'altre. Escolta, i el teu germà i el rei estan asseguts i estan ells sols? No, hi ha més gent al voltant que està a punt de presenciar l'acte amb nosaltres dos. Ah, val. Ara està venint un cavaller i s'acaba d'agenollar davant del meu germà. Oh, però porta espases i porta armadures i... Què porta el cavaller? El cavaller va amb una espasa i armadura i va bastant tapat. Oh, i està agenollat. Sí. Ara el cavaller ha col·locat les seves mans junt amb les del comte. I què estan fent? Per què estan així? Ara t'ho explico. Ah, val. Mira, ara mateix el meu germà està prometent protegir i ajudar els seus vassalls. Però quants n'hi ha aquí de vassalls ara mateix? Uns quants. Oh, A continuació de lo que acabem de veure, el vassall acaba de prometre sobre la Bíblia ser fidel al noble, és a dir, Ostres! al meu germà. I escolta, explica'm. Aquest vassall està assegut, està de peu, hi ha molta gent en aquesta sala? Explica'm. El vassall està agenollat davant dels peus del meu germà. I hi ha bastanta gent de fons presenciant aquest moment. I el teu germà, que és el que té la Bíblia? Sí, el meu germà és el que té la Bíblia en els genolls i va amb 2 menes de bàculs, una a cada mà. Anda, interessant. Ara mateix el meu germà li ha donat una terra al vassall. Val, aleshores ja ha acabat l'acte, doncs. No del tot. Ara mateix tots estan jurant homenatge i fidelitat davant del rei. I què és el que fan ara mateix, si estan tots jurant i fent homenatges? Doncs ara sembla ser que el rei està fent un intercanvi amb els cavallers, mentre un d'ells està donant gràcies a Déu. Val, doncs aleshores jo crec que ja s'ha acabat, no, aquest acte? Exacte. T'ha agradat l'acte d'homenatge? Doncs sí, interessant, la veritat.